torna la grana replegada de productes de primera necessitat del Banc d'Aliments. Fins ara estàvem acostumats a imatges com esta en la campanya de replegada d'aliments. Enguany serà diferent. L'any passat, per exemple, replegàrem 1.200.000 quilos, però la veritat és que enguany se va fer via online, vol dir que la persona en qüestió pot arribar allí a la tenda i des d'un euro, 3 euros, 5 euros, pot fer la seva aportació. I després el centre comercial, tot el que se replegue, mos ho donarà en menjar. Un any on amb motiu de la pandèmia s'ha fet més necessària que mai, ja que s'han multiplicat els demandants d'esta ajuda de primera necessitat. Mai ha hagut tanta necessitat o tanta demanda social. Avui, motivat per la pandèmia, pues la veritat és que totes les previsions que teníem s'han anat per l'aire. De fet, hi ha un 40% de repartos d'ací se fan a gent espanyola. Vull dir que el tema ja és molt alarmant. Al llarg de la setmana, els voluntaris i supermercats estan organitzats perquè les persones que vulguin puguen fer les seues donacions. Això sí, la pandèmia ha marcat també la forma de realitzar esta replegada. Si pot venir qualsevol persona a portar o endur-se, i la que vulgui fer via telemàtica, pues ahí té la pàgina web, que pot ficar-se en ella, o en qualsevol centre comercial de la província de València. Vos tinc que dir que anem a estar representats durant tota la setmana en 614 centres, i que hi ha un grup de voluntaris, unes 700 persones, que van anar per tots els centres explicant el tema a la gent. Des de l'associació es demana ajuda especial enguany per poder fer front a totes les demandes. Moltes de persones que mai s'havien vist en la necessitat de demanar aliments. A més, des del Banc d'Aliments insisteix en no estigmatitzar a les persones que necessiten ajuda. Qualsevol de nosaltres podríem estar en esta situació, i ara més que mai.